Aquesta és una gran festa imprescindible a la ciutat de Sant Cugat, una gran iniciativa del Tot Sant Cugat que reuneix tots els autors i autores, i a més està molt bé perquè es fa uns dies abans de Sant Jordi, perquè Sant Jordi seria molt difícil de replicar aquesta festa, i així tens l'oportunitat de parlar amb tots els autors, autores que et dediquin al llibre, que te l'expliquin. Molt bé. Cada any hi ha més autors, s'està consolidant aquest acte dins de l'agenda de Sant Jordi. Jo crec que ara inclús ja els santcugatencs l'esperen, no? Al principi era com una novetat, però ara inclús els autors també tenen ganes de ser-hi. Jo ja fa 4 anys que vinc aquí, perquè gairebé trec llibre cada any, i està molt bé. Tens molt de contacte amb la gent. Està molt bé perquè si ets de Sant Cugat no et venen a veure gent que coneixes, que també és divertit, però també coneixes molta altra gent que et vas trobant any rere any, i això és molt guai, que tinguem aquesta promoció de la cultura aquí. Parla molt bé de Sant Cugat, no? De qui som, hi ha molt hàbit lector, es veu que hi ha gent que li agrada llegir i és estupendo. Jo puc parlar des de l'experiència perquè vaig venir a la primera taula d'escriptors locals, el 2012, i recordo que érem poquets a la plaça dels Quatre Cantons, i ara això ha crescut, gairebé no hi cabem a la Rambla del Celler. Jo trobo que és una molt bona iniciativa. Primera, perquè et trobes a gent que potser ja coneixes i se'n recorda del teu llibre, i segona, perquè algunes persones que no et coneixien el descobreixen, el pots compartir aquí amb una conversa petita que potser per Sant Jordi la gent va més atabalada i no tens temps. Sempre és una gran activitat literària, diguéssim, a Sant Cugat, en aquest sentit és una de les places, jo crec, fortes de gent que tinc pulsions per escriure, vull dir, perquè sempre em quedo parat, perquè cada any, amb lo difícil, sí, amb lo difícil que és escriure un llibre, sembla que aquí cada any a Sant Cugat cada vegada hi ha més escriptors, i és una cosa bastant insòlita, penso. Doncs aquest any ha sigut un any d'èxit. És l'any que hi ha hagut més autors i autores, 70, que han vingut aquí a la Rambla del Celler per signar el seu llibre, un llibre que fa res que han publicat aquest any. Per tant, vol dir que a Sant Cugat respira talent, cultura, i que hi ha unes ganes d'escriure llibres, i per tots els públics. Hi ha assaig, novel·la, per infantil, per adolescents. Vull dir que qui vingui aquí pot signar el seu llibre i després també pot servir per regalar en aquest Sant Jordi. La revolució de l'empatia. Explica'ns una mica de què va aquest llibre. És un llibre que... per ajudar a entendre què està passant amb les persones. Ens crida, ens interpel·la a viure Sant Cugat, viure la seva gent, viure el patrimoni, viure les entitats. Felicitar-vos per donar continuïtat per aquesta gran festa. I aquesta vegada és la 5a novel·la que fa. Recordeu aquest eclipsi que sabeu que haureu d'esperar l'any 2180. Però que canvia de nom, la revista que ja existia es deia Món Sant Cugat.